Realment és un tema molt complex perquè hi intervé polítiques tecnològiques, polítiques educatives, els mitjans de comunicació, que també des dels mitjans, per fer una mica d'autocrítica, sí, sí, els estem posant les coses cada vegada més fàcil. Cròniques més curtes, textos més curts, sí, sí, no? Sí. Vull dir, tot molt mastegat. Llavors és un tema que implica tota la societat i les conseqüències també al final... Vull dir, participació democràtica, en les conseqüències en la salut, en la nostra educació, vull dir que realment afecta gairebé tots els àmbits. Llavors, bueno, ens hem de posar d'acord tots. I és veritat que els pares i mares som els últims responsables, però és que també estem immersos en tota aquesta roda, no? I per tant, jo fugiria de la culpabilització de que només és a casa, sinó que realment és un tema transversal que ens hem de posar tots alhora, no? Administració, educació i famílies. I bueno, perquè realment és un tema de salut democràtica al final també, no? De que poder la necessitat d'estar informats i de poder fer servir aquestes eines correctament ens influeix en tots els àmbits. I aquí jo deixaria anar també que al final el que ens estan robant amb tot això és la nostra atenció, no? La capacitat de decidir a què dediquem la nostra atenció. I això no és gratuït, no? Té totes aquestes conseqüències i efectes que ens fan una mica doncs, ballar amb una incertesa al final i és el que també intentàvem que els adolescents tinguin clar, no? Dominant això, el que fas al final és decidir a tu a què dediques el temps. Si et prenen la teva capacitat de decisió, de tu a què vols dedicar el teu temps i com el vols gestionar, és que ja ho hem perdut tot, no? D'alguna manera. Sí.